Digueu que sortí amb Bach, que el Ball Fogón el demana. Déu vos guard, els meus amics. Benvinguts sigueu vosaltres. No ho som, no, ja els teus amics. Que contraris et som ara. Quan en Bach va sentir això, tota la sang se li glaça. Quan el varen tenir a baix, fortament l'agarrotaven. A la cua del cavall, cada bit se l'emportaven. Jo sí que sóc ben perdut. Trist de mi penjat sóc ara. Quan a dalt de la forca va ser, va dir-me aquestes paraules. No em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visca sempre la pàtria. Valga'm la Mare de Déu i la Verge Sobirana, la Mare de Jesucrist, la del Roser i la del Carme.